Bon dia, classe de segon. Sant Climent de Taüll, Sant Martín de Tours, la Catedral de Jaca, Santa Maria de Unate, Santa Coloma de Albendiego, Sant Joan de Boí. Aquestes són algunes de les obres més importants de l'art romànic. Ara diré el nom d'algunes de les construccions gòtiques més importants del nostre país. La Catedral de Burgos, la Catedral de Lleó, la Catedral de Barcelona, la Catedral de Sevilla, la Catedral de Conca, la Catedral de València. Vegeu alguna diferència? Efectivament, la majoria de les esglésies romàniques es situen en pobles xicotets, es situen en l'Espanya rural, no? I la majoria de les construccions gòtiques importants es situen en les grans ciutats de l'edat mitjana. Això per què ocorre? Bé, tenim la idea que l'edat mitjana és un període de tenebres, de barbàrie, de guerres, d'incultura, un període en el que el grau de civilització ha baixat respecte a l'època antiga, respecte a la dominació romana. I això és en certa mesura injust, ja que l'edat mitjana són 10 segles. El primer que anem a fer és diferenciar entre l'alta edat mitjana i la baixa edat mitjana. L'alta edat mitjana ja sabeu que és el període que s'inicia amb les invasions germàniques, no? Sí que és evident que en aquest període n'hi ha la cultura baixa, n'hi ha una taxa major de població analfabeta, les ciutats s'abandonen, la gent es va a viure al camp, comença a néixer el feudalisme, no? I la cultura es refugia als monestirs. Pràcticament són els monjos les úniques persones que saben llegir i escriure, les úniques persones que coneixen en certa mesura els escrits de l'antiguitat. Al segle XII s'inicia la baixa edat mitjana, que s'inicia amb el desenvolupament de les ciutats i el naixement d'una nova classe social, que és la burgesia, no? La burgesia està dins dels no privilegiats, però tenen poder econòmic, val? També n'hi ha una part de la noblesa que decideix anar-se'n a viure a les ciutats, abandona els feus, es dedica a cobrar les rendes dels feus i se'n va a viure a cases senyorials a les ciutats. Esta noblesa és ociosa, no té res a fer, i com no té res a fer, es dedica a cultivar-se, a instruir-se, a fer música, a fer poesia, etc. Al mateix temps, una part de la burgesia decideix imitar a la noblesa i també adquirir cert interès per la cultura. També aquest interès té unes raons pràctiques. Les activitats burgeses, com per exemple ser mercader o dedicar-se a la banca, requereixen certs coneixements de geometria, d'aritmètica, de geografia, no? Es desenvolupen aquestes ciències, també la filosofia, també l'art, també l'arquitectura. A més, n'hi ha un altre fenomen que s'ha produït a l'alta edat mitjana. Val? Anem una altra vegada a l'Imperi Romà. Recordeu que l'Imperi Romà són una sèrie de províncies que estan al voltant del mar Mediterrani. N'hi ha una comunicació permanent entre elles i n'hi ha pau entre elles. Quina llengua es parla a l'època de l'Imperi Romà? Es parla el llatí, no? En totes les províncies, o en quasi totes, es parla el llatí. Què passa? A partir de les primeres invasions, les invasions de les pobles germànics, com per exemple els visigots, que van entrar a la península ibèrica, l'Imperi Romà es fragmenta. Cada província, diguem que queda aïllada de la resta. A més, durant l'època feudal, encara es fragmenta més el territori, les poblacions queden aïllades. No n'hi ha comerç, no n'hi ha pràcticament comunicació. El que pot haver-hi és guerra entre les diferents antigues províncies de l'Imperi Romà. Eixe llatí que es parlava a l'època de l'Imperi va evolucionant. La gent de cada regió, cada província, va parlant un llatí més d'estar per casa, no? Este llatí comença a diferenciar-se cada vegada més del llatí dels veïns, val? I amb això van nasquent les llengües romàniques d'Europa. Cap al segle XII aquestes llengües ja es diferencien molt del llatí i a la fi i a la cap es pareixen moltíssim a les llengües que parlem avui dia. Avui dia podem reconèixer, podem entendre, amb un poc d'esforç, els textos d'aquestes llengües. Anem a fer un exercici, anem a veure un text, primer en castellà, de l'arxiprest Edita, de Juan Ruiz, i després un text
en valencià la que és la crònica de Jaume I. Val? Aquest fragment del llibre del Buen Amor de l'Arxipreste Edita ens parla d'una situació en la qual, diguem que un home que és un viatger, que va visitant pobles, va visitant ciutats, té un accident i la persona que li socorre és una serrana. N'hi ha una imatge prou divertida de la serrana que li socorre, ¿vale? Y anem a llegir-lo ara. Sus miembros y su talla no son para callar, que bien creed que era una gran yegua a caballar. Quien con ella luchase, non se podría bien fallar, si ella non quisiese, non la podría vallar. En l'Apocalipsi, San Juan Evangelista non vido tal figura, nin tan mala vista. A gran hato daría lucha e gran conquista, non sé de cuál diablo es tal fantasma quista. Había la cabeza mucho gran sin guisa, cabellos muy negros, más que corneja lisa, ojos fondos, bermejos, oco e mal divisa, mayores que de yegua la patada do pisa. Sus miembros y su talle no son para callar, me podéis creer, era gran yegua a caballar. Quien con ella luchase, mal se habría de hallar. Si ella no quiere, nunca la podrán derribar. En el Apocalipsis, San Juan Evangelista no vio una tal figura de tan terrible vista. A muchos costaría gran lucha su conquista. No sé de qué diablo tal fantasma es bienquista. Tenía la cabeza mucho grande y sin guisa, cabellos cortos, negros, como corneja lisa, ojos hundidos, rojos, ve poco y mal divisa, mayores que de osa su huella cuando pisa. Ara anem a llegir un fragment de la crònica de Jaume I, que ja sabeu que és el rei que va conquerir València, no? Anem a llegir un fragment d'eixa conquesta, de la conquesta de la ciutat de València. Una cosa curiosa de Jaume I és que no sabia escriure. Era una persona amb moltíssima cultura, però com molts reis de l'edat mitjana no li havien ensenyat a escriure. Val? El que va fer és dictar este llibre, i un escrivà el va copiar. Per tant, el que tenim en realitat és una espècie de fragment oral passat a l'escrit. Val? Enos que ens entornaven ab los homens, volvemnos contra la vila a esguardar los sarraïns, que havia la campanya grande fora, e un ballester tirans dona'ns en lo cap amb lo cairell prop del front. E Deus que o volc no traspassar lo test, e aixins ve a la meitat de la testa la punta de la satxeta, e nos, a vira que naguem, donam tel de mà en la satxeta que trencam-la. E eixíans la sang per la cara en xus, e ab lo mantell desendat que nos aduíem, torcàvem-nos la sang, e veníem rient, per tal que la host no se n'esmaiàs. E entram-nos-en en un reial en què nos posàvem, e engrossa'ns tota la cara e els ulls, sí que de l'ull de la part en què nos eren ferit, no pogueren veer per 4 o 5 dies. E quan la cara nos fos desinflada, cabalgam per tota la host, per tal que la gent no fos tota desconortada. I nos, que tornàvem amb els homes, ens giràvem contra la vila a esguardar els sarraïns a la gran campanya de fora, i un ballester ens disparà, ens va donar en el cap amb el cairell, i Déu va voler que no traspassara el casc, i es va quedar a la meitat del casc la punta de la satxeta. I nos, amb la ira que teníem, vam donar un col de mà a la satxeta, i la trencàrem, i ens eixia sang de la cara cap avall, i amb la vestidura de seda que portàvem, ens secaven la sang, i anàvem rient, per tal que la host no s'espantara. I entràrem en un lloc en el qual ens posàvem. Se'ns va unflar tota la cara i els ulls. Certament, amb l'ull de la part en què nos havien sigut ferit, no poguérem veure durant 4 o 5 dies. I quan la cara se'ns va desunflar, cavalgaren per tota la host per tal que la gent no es desanimara. El llenguatge dels textos que acabem de llegir de vegades és un poc difícil i costa d'entendre, però està clar que no estem llegint textos en llatí. Està clar que estem llegint textos en els antecedents de les llengües que estem parlant avui dia. Bé, la formació de les universitats. A poc, a les ciutats
es va despertar la consciència de que s'havien de crear escoles. En part es deu a la demanda dels nobles i de les elits burgeses, però també perquè d'alguna manera els oficis com per exemple ser mercader, dedicar-se a la banca, dissenyar edificis, també algunes artesanies requerien de certs coneixements i certa formació prèvia de les persones, no? En quasi tots els casos era l'església qui controlava les escoles. En les ciutats més importants, on va aparèixer una part de la població amb desig d'ampliar els seus coneixements culturals, van aparèixer les primeres universitats. Les universitats són centres de formació que van molt més enllà que les escoles. Val? La primera universitat d'Espanya va ser la de Salamanca. Les universitats també estaven relacionades amb el prestigi que tenia una ciutat, no? Si una ciutat tenia una universitat, significava que era una ciutat important, que era una ciutat amb prestigi, que era una ciutat que es preocupava per la formació, no? De les seues elits. Val. Són els monarques, és el patriciat urbà o és l'església qui crea les universitats. I són aquestes institucions les que s'encarreguen o es preocupen d'atraure a les universitats als intel·lectuals i als pensadors més importants de l'època. C. Els estudis universitaris. Avui dia les universitats estan dividides per branques, carreres, especialitats. Tenim la facultat de magisteri, tenim la facultat d'història, tenim la facultat de matemàtiques, tenim la facultat de medicina, etc. A l'edat mitjana l'oferta era molt més reduïda. Existia uns estudis que eren iguals per a tots, no? D'una banda tenim el trivium, 3 assignatures o 3 matèries: gramàtica, retòrica i dialèctica. La gramàtica és la capacitat d'utilitzar correctament el llenguatge. La retòrica és la capacitat d'expressar-te bé oralment, d'expressar-te correctament de forma oral, és a dir, parlant. I la dialèctica és la capacitat d'utilitzar aquesta expressió oral o expressió escrita per a convèncer a la resta, d'elaborar discursos per a convèncer. Té que veure amb la paraula diàleg. I d'altra banda tenim el quadrivium, que està format per 4 matèries, no? Que són geometria, aritmètica, les 2 grans matèries relacionades amb les matemàtiques, la música, molt important també, i l'astronomia, el coneixement del cel, les estrelles, l'univers, etc. Qui podia accedir a la universitat? Solament les persones amb prou diners i posició, és a dir, la noblesa, una part de la noblesa i les elits burgeses. Val? Les persones que no tenien recursos, pràcticament per a elles era impossible accedir a la universitat. D. La nova religiositat. Bé, a les ciutats la situació és diferent a la situació que n'hi ha al camp, als pobles. A les ciutats no tota la població no sap llegir i escriure. N'hi ha una part de la població que té certa cultura, que es fa preguntes i que l'Església no pot tractar de la mateixa manera que tracta a la població dels pobles que no té accés a la cultura, no? Això fa que l'Església es modernitzi d'alguna manera al segle XII i es reformule. Apareixeran 2 ordres, els franciscans i els dominics. Els franciscans es dedicaran sobretot a pal·liar els desastres de la pobresa o de la misèria de les ciutats. I els dominics es dedicaran sobretot a l'ensenyament. Les construccions artístiques es faran enormes. Les obres de pintura i escultura es faran molt més riques i n'hi haurà una tendència cap al naturalisme. Però això ja ho veurem en les pròximes sessions. À l'époque où Jean sans terre d'Angleterre était le roi, Dominique, notre père, combattit les Albigeois. Dominique, nique, s'en allait tout simplement, routier, pauvre et chantant. En tout chemin, en tout lieu, il ne parle que du bon Dieu, il ne parle que du bon Dieu.